La Totocaba de Semare, es la que més... ella és directora de màrqueting estratègic i als 15 dies ja estava en marxa, encara que fes feina des de casa, però ja no vas poder parar. No, clar, els clients els poden desatendre. Sí que vaig agafar la baixa perquè vaig voler dedicar-me a un empres, el que comentàvem, des de casa has d'atendre els clients, perquè no pots parar avui en dia, el mercat no et permet parar. I jo tinc la sort que a casa meva concilien, i considero que és una sort, però tot i proposant-nos-ho, perquè abans de... Pues et fas un planteig de família, no? Dic, conciliem, sí. Ara, la veritat, del que s'havia parlat, el que és, i bueno, una altra cosa havíem dit, però bueno, tot i això hi ha un camí fet, no? I perquè culturalment, pues, suposo que estem en un altre nivell i intentem fer-ho, però costa, perquè l'home també culturalment és una altra història. És que, clar, qui va mirar les guarderies sóc jo, i no tocava, havíem d'anar tots dos, saps? I dius, bueno, per què passa això? Pues suposo que hi ha, a part de que volem com a mares i com a dones, l'home també s'arropenja una miqueta. Ens canvien les prioritats a tots dos o canvien les prioritats solament a la dona amb l'arribada d'un fill? Jo crec que és una cosa que aquí d'una generació més o dos com a màxim ja serà prioritat als dos. Vull dir, ara estem encara... Bueno, canvi. Que els nostres marits, per exemple, a veure, venen de famílies que la mama i el pare era aquell senyor que arribava a casa a l'hora d'anar a dormir amb mala llet. M'entens el que vull dir? O sigui que ells venen d'això, és el que coneixen ells, no? Nosaltres les hem donat una mica de patada al cul, a dir, a veure, espavilant, no? Perquè nosaltres ja hem vist una mica del món, etcètera, etcètera, i seran els nostres fills i les nostres filles que tenen pues, una vida adulta ja una mica més igualtària, no? Vull dir, és una qüestió de temps, és una qüestió de com reaccionen les institucions a nivell, per exemple, de igualtat de baixa de maternitat i paternitat, per exemple, amb els funcionaris i les funcionàries, per exemple, ho tenen molt bé, l'horari que tenen és fantàstic per poder compaginar. Sí, ja. Sabem perfectament que l'escola acaba a les 5 de la tarda. Per què la feina no acabi? Per què no acabi fins a les 8? És que no té sentit, no? I llavors jo estic convençuda de que és això, és una qüestió d'una generació o dos, que ja arribarem a trobar aquest equilibri entre els sexes. Aquí l'educació entraria molt, no?, en aquest cas. Clar. Jo francament penso com la Jennifer, és qüestió d'una generació o dos, però no crec ni que sigui qüestió, que també, que tot ajuda de les institucions, dels diferents estaments, dels diferents agents socials, sinó que és una qüestió de les mares. O sigui, que els nostres fills... arriben a aquesta conciliació és una qüestió educacional i que els nostres fills som les mares. Llavors crec que si les mares volem de que una generació o dos parlarem quan ja... Quan parles de mares a fills, fills nois, fills noies? Fills nois, fills noies. Mm. Fills nois, fills noies. Jo crec que també eduquem a les dones, també eduquem a les filles en rols diferents també. Aquí és nois, on jo volia. I les noies també assumeixen un paper diferent de que és la dona i de que serà diferent fins i tot al món del treball i a dintre de la casa, i assumeix com a propis pues, el fet de que haurà de fer unes tasques de la llar que bueno, i ja ho assumeix ella directament, O sigui que quan parlo de que qui eduquem els nostres fills som les mares, estic parlant de fills i filles. Jo a mi em va passar una vegada que una senyora es va fer el comentari de ai, m'acaixis quatre fills, sort que has tingut una nena per ajudar-te. M'entens? I dius, a veure, com que sort que tinc una nena? Tinc quatre fills, vull dir, dos, tres fills i una nena, tots quatre poden posar taula, treure taula, fer els llits, plegar ropa, escombrar el pati, vull dir, és això. I no passa absolutament res. Ens hem d'ensenyar, vull dir, ens hem de demanar dels fills i de les filles el mateix irrelevantment del sexe,
perquè entenen i han de veure també que el papa també cuina, que el papa també recull taula, que no sé què, que evidentment a cada casa pues, hi ha una divisió de feines, no? Jo, per exemple, jo no sego el gespet, no és el meu departament, vale? Però sí que faig altres coses, pues, ho veig en el cotxe i tal i qual, i sí que el meu home sí que agafa l'escombra cada tant en quant, m'entens el que vull dir? O sigui que és important que els fills veuen aquestes... que està compartida la feina a casa. Clar, aquesta feina i a més amb les joguines, que no siguin sexistes, que aquesta és una altra. Jo recordo com un nen una vegada em va demanar una cuina, jo li vaig regalar la cuina i vaig tindre que sentir comentaris de tot, eh? No, no, està clar. Jo ara tinc la sort de tenir molts nebots, a part d'un fill, i veig la diferència i dic que això fa una generació era impossible. Els nens demanen la sirenita per Reis, la cunyeta, és una altra història. Suposo que no passa res. I no passa res, és el que diem, falta una o dues generacions. Però ens hem d'educar tant els homes com les dones, sí. Perquè les pròpies dones moltes vegades són masclistes. No? Són pitjor les dones que els homes, segons quines edats, potser? Actualment encara sí, jo penso que sí. Perquè una cosa és que tu com a opció de vida decideixis emprendre o ser professional i no tan dedicar-te a la família. Però si això ho dius en veu alta, depèn de quins llocs. Estàs molt mal vist, és que ets una mala mare, ets una mala dona, i això avui en dia ja no pot ser. Si és una opció teva de vida, però cosa és que et vingui imposat. Però si tu decideixes tirar endavant la teva carrera professional i ser mare als 40 anys, no passa res. Ha de ser una decisió respectada, no almenys? Sí, com totes les decisions humanes, oi? Mentre no perjudiquis a ningú. Però sí, clar, també passa una cosa, per exemple, l'empresa on estic col·laborant ara estan buscant una plaça i una vacant, s'han presentat 7 noies. No és broma, totes volen acabar a les 4 de la tarda o a les 3 de la tarda. També els hi posen molt difícils als empresaris, perquè no són els marits d'aquestes dones que demanen acabar a les 4 de la tarda o a les 3 de la tarda. Clar, fas la pregunta, doncs, fan que... I en aquest argument fa que la pròpia empresària no vulgui contractar una dona. Ens tirem una mica pedres sobre el teulat. Perquè clar, perquè no és el marit d'ella que vagi a la feina, jo a les 4 acabo de treballar, i que aquesta dona pugui treballar fins a les 7, actualment amb aquests horaris, eh? Sí, però que d'aquí una generació acabem tots a les 5 o compartir-ho. El dimarts i el dijous jo plego a les 3 i els dilluns i els dimecres i els dijous, però, divendres ho fas tu. Clar, però Jennifer, això sí, estàs treballant pel teu compte, tu pots fer, però si estàs en una empresa i estàs amb... No, però el que dic és que hi hauria d'haver-hi una consciència general sobre el fet de que, o sigui, que a veure, els poders que sem, en fet, té una raó perquè necessites dues persones per criar, m'entens el que vull dir? No és per azar això, m'entens? Vull dir, realment, I sabeu perfectament, o sigui, que tu has estat tot el dia amb el criu i tal i qual, i quan l'home arriba a casa dius, carinyo, té. Vale, jo me'n vaig a fer un passeig, m'entens el que vull dir? I també necessitem l'oportunitat de realitzar-nos professionalment. I s'ha d'entendre això en un nivell social general. M'entens el que vull dir? Que ha de poder ser... de que jo puc anar, si no fos empresària, si tenia que anar a buscar una feina treballant per una altra, que podia dir, escolta, tals dies de la setmana vull plegar a les 3 i el meu home també podria anar a dir a la seva feina tals dies de la setmana i jo vull plegar a les 3. Neus, Jennifer, Toto, ho hem de deixar aquí, ja veieu. Que, evidentment, jo ho deia al principi, trobar la solució no la trobarem. Almenys esfogar-nos una mica, no? Que ajuda, també, que ajuda. I a veure, si i amb l'educació i a poc tot, doncs, les coses milloren perquè sigui tot més fàcil, perquè les coses han de ser senzilles, complicades ja és la vida, no cal embolicar-la més. Provem. Gràcies, de veritat, ens veiem a Banyetes. Vale. La coreografia molt divertida, per sí, cert. Sí. Toto, moltíssimes gràcies, fins la propera. Fem una pausa i tornem tot seguit.